Vols venir, tu o el teu centre, a crear músiques i coreografies amb persones amb i sense discapacitat? Vols formar part d'un procés creatiu col·lectiu, participatiu i inclusiu? Persones inscrites de manera individual, entitats socials, entitats educatives i entitats culturals es troben en un procés creatiu i humà intens que ens du a un gran escenari per compartir amb el públic general músiques, coreografies i emocions. Projectes com Compartides, el valor social de les arts i l'Orquestra integrada per joves amb i sense diversitat funcional d'Art Transforma et transformaran. Pots inscriure't a través dels formularis que trobaràs a la nostra web arttransforma.org o ens pots escriure a info@arttransforma.org. T'hi esperem!